les residències garrotxines no han tingut cap positiu des de, com a mínim, el mes de desembre. Des d'aleshores, un zero rere un altre del còmput diari del Departament de Salut. El balanç confirma que les vacunacions comencen a tenir efectes palpables als centres de gent gran, quan fa gairebé dos mesos que es van començar a administrar les primeres dosis. A dia d'avui, el 91% dels usuaris de les residències garrotxines ja han rebut la primera dosi de la vacuna contra el virus, un total de 511 persones de gairebé 600, i més de la meitat han rebut ja la segona. Unes dades que, segons el responsable residencial de la Garrotxa, Xavier Rèbola, són francament bones. Sí que és cert que els brots a residències des d'aquest mes de febrer han baixat en picat els brots i els morts, evidentment, han baixat en picat i, per tant, vol dir que la vacuna realment està funcionant i està immunitzant a la població que tenim a les residències i discapacitats. Ara podríem dir que pràcticament les segones dosis ja s'han posat, precisament amb 11 copa, que ha sigut una mica l'últim en rebre les segones dosis, però bàsicament ha influenciat pel brot que ha tingut. Dissabte es van posar ja les 132 dosis, que vol dir que es van posar les segones dosis dels que ja havien rebut la primera i es van continuar immunitzant en primera dosis els que encara en la primera tongada no se'ls va poder posar la vacuna perquè estaven amb Covid, precisament estaven amb Covid, que de fet tota aquesta gent, siguin treballadors i residents, ara tenen una immunitat salvatge, per entendre'ns, no? Que és de la pròpia malaltia, que en un principi dura 3 mesos o més. Per tant, ara estem posant les dosis de vacunes sobre segur. Dijous passat, el Departament de Salut va autoritzar una flexibilització dels protocols als centres geriàtrics de Catalunya, permetent sortides curtes o la possibilitat de poder passar uns dies amb familiars. A la Garrotxa, però, la situació epidemiològica actual fa anar amb cautela les residències. Avui m'he estat mirant el risc de rebrot i sembla ser que va baixant. I, bueno, en un principi, amb més dies que portem ja d'immunitat per les segones dosis que s'han posat i les dades epidemiològiques que milloren a la Garrotxa, tot i que encara no són bones, però que estan millorant, doncs, bueno, sembla ser que de mica en mica podrem anar obrint i paulatinament ja anar una mica perdent la por aquesta que portem tot un any pràcticament tancats i amb molta por, no?, de que entri el virus i que infecti. El col·lectiu d'usuaris de residències va ser un dels més afectats durant tota la pandèmia. És on el virus va ser probablement més cruel. De fet, a la Garrotxa s'han produït un centenar de defuncions per Covid, gairebé el 16% del total, i més de 20.000 arreu de Catalunya des de l'inici de la pandèmia. La completa immunitat de les residències arreu del territori, doncs, s'ha convertit en un punt i a part a la pandèmia, una anhelada d'aire per a les famílies, usuaris i treballadors. Jo, anecdòticament, aquest cap de setmana, des de fa 10 mesos, doncs jo crec que és el primer cap de setmana que recordo amb més tranquil·litat o com a mínim sense trucades o sense haver de visitar alguna residència presencialment. Ja no parlo de la Garrotxa, sinó de tota la resta que porto. Això vol dir que està fent algú la vacuna i sembla ser que tots, en general, em dona la sensació, per el que he anat parlant en diferents direccions, que tots estem respirant bastant tranquils. Llavors esperem que ara duri i puguem recuperar una certa normalitat, sobretot recuperar una certa normalitat ja no nosaltres, sinó els propis residents, familiars i treballadors també.